encantat de tornar-nos a veure a tots. Dono la paraula al tinent d'alcalde, Pepe Castro, un bon amic. Crec que tenim també molt d'aprendre de Gavà i aquest matí estic convençut que la nostra alcaldessa ens explicarà quins són els seus reptes, els seus objectius i també ens explicarà algunes de les fórmules d'èxit que ja tenen en aquesta ciutat. La paraula, Gemma, i moltes gràcies per venir amb nosaltres. Moltes gràcies, Santiago. És la primera vegada que com a persona política em sec aquest costat de la taula perquè jo vinc del sector privat i amb les diferents empreses amb què he treballat, doncs normalment seia on sou vosaltres ara, no? Hi ha uns agents econòmics i socials que han de permetre un equilibri en aquest procés contra el canvi climàtic i sobretot afavorint l'economia circular. Ens hem de posar les piles i ens hem de posar les piles tothom. Gavà en aquest sentit? Doncs sí, també es posa les piles. Els petits canvis són molt necessaris i són molt necessaris sobretot també des de l'administració pública. I en el moment en el que accedeixo a l'alcaldia començo a veure totes les possibilitats econòmiques, projectes que ja estan mig engegats, que ja estan engegats o que es poden engegar, la veritat és que a mi em va impressionar moltíssim.